Benvinguts a Cakes i Pastissos. Soc la Gemma Sánchez de Tartamania i avui us ensenyaré a decorar uns cupcakes per a una festa infantil. En primer lloc, tindrem preparats els nostres cupcakes. Intentarem que la massa no ens surti molt per sobre del que és el filet de la càpsula. Si veiem que se'ns sobresurt, podem tallar una miqueta amb un ganivet. Un cop que tenim el nostre cupcake, farem una crema de merengue suís i mantega, que ja vam veure amb el programa número 1, on fèiem un pastís de vainilla. Prepararem la nostra buttercream i en aquest cas no li afegirem cap color, només amb el mateix color blanc de la crema per aquest primer model serà suficient. Per fer els altres models posarem una mica de colorant i farem la resta de models. Posarem una miqueta més. Intentarem deixar la superfície el més llissa possible. Si veiem que fa molta calor i ens costa deixar la superfície llissa, la podem ficar uns 5 minutets a dintre de la nevera, de tal manera que la superfície es quedarà una miqueta més dureta i la podrem allissar ajudant-nos amb un dit o amb la mateixa espàtula. La suavitzarem una miqueta i ja no se li veuran les ratlletes. Molt bé. Un cop la tenim decorada, bueno, més que decorada, la tenim només coberta. Agafarem una miqueta de fondant negre. El treballarem una miqueta, com sempre. Abans de començar a treballar amb el fondant, sempre mirarem de treballar una miqueta perquè agafi una mica més d'elasticitat. Agafarem un trosset. Farem una bola. Sempre la farem amb aquesta part de la mà. Si ho féssim amb els dits, ho deixarem tot ple de ratlletes. Com que volem una superfície llissa, l'estirem amb les mans. I amb ajut d'un rodet, l'estirarem una mica. I amb ajut d'un tallant rodó, o en aquest cas d'una boquilla grossa, farem 4 cercles i la resta la retirarem. Un cop tenim les boletes, formarem els ulls. Per formar els ulls, estirarem una miqueta la boleta per fer una miqueta d'una forma així com ovalada. Veieu? Una boleta i l'altra. Passarem d'una forma rodona a una forma una mica més ovalada. Sempre, si veiem que una de les dues és més gran que l'altra, sempre li podem treure un petit pessic, tornar a fer la bola i estirar-la una miqueta sobre la mà fins que li donem la forma ovalada. Posem una al costat de l'altra mirant que totes dues tinguin més o menys la mateixa mida. A continuació, agafarem dues boletes de color blanc. Farem una miqueta més ovalada aquesta. Agafarem dues boletes de fondant blanc i les posarem a una de les parts externes de l'oval que hem fet. No les posarem al centre, sempre mirant que estiguin a prop d'un dels dos extrems. I novament agafarem una boleta petitona i l'enganxarem fent una mica de pressió a sobre del fondant blanc.
Un cop les tenim, les podem aixecar i les posarem a sobre del cupcake lleugerament inclinades amb la part de la boleta blanca cap al centre. A continuació muntarem les orelles. Partirem igual d'una boleta i les tirarem una miqueta d'un dels dos extrems. L'aixafarem i aquesta part que ens queda una mica més punxeguda la ficarem a dintre de la crema. D'aquesta manera ens assegurem que no ens caurà que no se'ns cauran les orelles. El mateix. Fem una mica de boleta, com si fossin una llàgrima, i l'esclafem una miqueta. I aquesta part. Ara farem la boca. Per fer la boca, partirem d'una boleta molt petitona i anirem estirant amb el dit fins a tenir un palet que tallarem més o menys una tercera part. Arreglarem una miqueta la part que hem tallat. I la posarem aquí. Agafarem l'altre tros. Arreglem a l'extrem. Li donem una miqueta de forma de somriure. I l'enganxem. Intentarem que quedi Cadí, productes de la marca Q, que vol dir productes de qualitat. Hi podreu trobar el formatge i la mantega Cadí, que es caracteritzen per la seva cremositat i per la seva untuositat, i a més pel seu alt grau de calci, que us anirà molt bé per als vostres nens. I ara us deixo amb la Gemma. El següent model serà un lleó. Agafarem buttercream. En aquest cas ja li posem una miqueta de colorant, de color taronja. I per fer-li el cabell, el que hem fet és la mateixa buttercream que vam ensenyar en el primer programa, al qual li hem afegit una mica de cacau en pols. Llavors tenim una buttercream de color marró i a més amb gust de xocolata. Agafarem una boquilla que sigui una mica rissada i començarem fent una fila posant una miqueta de buttercream i quan acabem deixem d'apretar i estirem. Apretem, deixem d'estirar, apretem, estirem, apretem i estirem. Sempre al final fem un moviment ràpid per estirar una miqueta l'extrem. Fem una segona capa i agafem un altre cop una mica de buttercream, però en aquest cas l'agafarem amb una boquilla rodona, llissa, en aquest cas el número 4. Cas, apretem de manera perpendicular, sense moure la màniga, fem una bola i al costat una altra bola. Farem les orelles, a sobre del cabell,
farem una boleta i l'estirem cap a dintre. Novament, per fer els ulls, agafarem, en aquest cas, una boleta de color blanc per cada ull. Mirarem que siguin de la mateixa mida i dues boletes molt petitones, per fer el centre de l'ull. Un cop tenim tots dos ulls muntats, procedirem igual que havíem fet amb l'anterior model. Posarem un ull. Ha quedat una mica tort aquest, eh? I el nas el farem igual. Farem una boleta, com sempre, comencem fent una bola. De la bola l'estrenyem per un dels dos costats, fem una llàgrima, i si no, també podem fer, fent una bola, amb ajut dels nostres dits, pressionem, i ja per acabar, li posarem una llengua. Començarem igual, amb una boleta de color vermell, en aquest cas. Farem la llagrimeta, com sempre. L'esclafem una miqueta. El fondant Kelmi és una pasta de sucre moldejable, elaborada fonamentalment amb sucre i aigua. Tenim fins a 20 colors diferents. Amb el fondant Kelmi aconseguireu fer figures utilitzant talladors. Les figures elaborades amb el fondant es poden manipular i a l'exterior es secaran progressivament i a l'interior trigaran una miqueta més, per això és molt bo per menjar-se'l. El seu emmagatzematge, un cop utilitzat, doncs el podeu guardar en una bossa o amb un film transparent de cuina, però sempre dins d'un tàper perquè el pugueu tornar a utilitzar quan vulgueu. I ara us deixo amb la Gemma. Ara li toca el torn a un porquet. En aquest cas, hem cobert la nostra cupcake amb buttercream de color rosa. Agafarem una boquilla rodona llissa i farem un nas ben gruixut. Per fer el nas, mantindrem la boquilla a la mateixa distància i en el mateix punt i anirem fent cada vegada més gros. Tirem una miqueta cap a esquerra i dreta. I allisarem una miqueta la superfície. Novament, si volem fer una forma més llissa, el que haurem de fer serà ficar-la una miqueta a la nevera perquè s'endureixi una miqueta la crema i poder-la allisar millor. Un cop tenim fet el nas, començarem a fer les orelles. Farem així, farem com un triangle. Ara farem el tigre. Agafarem la cupcake i la cobrirem amb una buttercream de color taronja. Amb la mateixa buttercream de color taronja, li posem una boquilla amb un adaptador. I fem dos bolets. Agafem fondant negre, el treballem una miqueta per donar elasticitat i agafem 7 boletes. Un cop tenim les 7 boletes, tornarem a fer com fins ara. Farem unes llàgrimes, en aquest cas les farem una miqueta més allargadetes
y las esclafarem una miqueta amb el dit. Sempre mirant que a l'extrem ens quedi una miqueta de punxa. I aquesta última la dividirem en dues boletes més petitones i farem dues llagrimetes de la mateixa forma, esclafant-les una miqueta, però més curtetes. Ara farem els ulls. En aquest cas, tornem a agafar dues boletes de fondant blanc. Sempre recordeu que siguin de la mateixa mida. Agafarem dues boletes, les aplanarem una miqueta primer. I en aquest cas, tornarem a agafar un pessic molt petitó, molt petitó, molt petitó, de blanc. Farem una boleta, que gairebé ni es veu, amb el qual li donarem un puntet de llum a la mirada. I centrem una miqueta a la vista. Hi ha una forma molt divertida de canviar una miqueta l'aspecte dels nostres cupcakes i és senzillament donant formes diferents a la boca. No és el mateix agafar un trosset petit, rodonet, esclafar una miqueta, i el podríem posar així, en la col·locació sembla que estigui una mica badat, o també podríem treure'l i fer una línia més estreta. Brico Reposteria, la revista amb la que podràs aprendre a fer belles obres de reposteria. Més informació a www.dulcespublicaciones.com. I ara us deixo amb la Gemma. Ara farem una zebra. Per fer una zebra, agafarem una cupcake, la cobrirem amb buttercream de color blanc i agafarem un tros, bastant gruixudet, com podeu veure. Farem una bola i l'estirarem una mica, però no gaire. Li donarem una mica de forma ovalada, però sense deixar-la molt estreta. Un cop que tenim la forma ovalada, només és qüestió de posar-la aquí a sobre. I farem igual que hem fet amb el tigre. Farem 6 o 7 boletes. Ara continuarem fent les ratlles de les zebres. Agafarem les boletes i novament farem unes llàgrimes bastant més punxegudes que en el cas que hem fet el tigre. Les esclafarem i començarem sempre per la del mig. I per acabar farem una girafa. En aquest cas, en comptes de fer tot el color de la base del mateix color que farem l'animaló, hem posat una base de color verd, perquè alguns són animals de la jungla, llavors li podem posar un fons verd, li posarem a sobre el dibuix i amb buttercream de color verd afegirem alguns detallets de fulles. Aquesta boquilla és una boquilla especial per fer formes de fulles, en aquest cas és una 352, i per fer les fulles sempre posarem la part més estreta amunt i avall, no la posarem així, la posarem així. Apretarem fins que vagi sortint, podem fer una miqueta de moviment i per acabar deixem d'apretar i estirem. Un altre cop. I
anem a fer el cos de la girafa. En aquest cas, com que fem els animalets, els fem amb buttercream, l'aspecte sempre és una miqueta més, no queda tan llis i tan perfecte. Podríem fer aquests mateixos models, però en comptes de fer servir buttercream, podríem fer servir fondant. En aquest cas estiraríem fondant i el tallaríem amb un tallador rodó amb la forma, amb el diàmetre, en aquest cas, de cada cupcake. Llavors l'aspecte queda, bueno, és diferent, però quan treballem amb buttercream l'aspecte sempre se'ns quedarà una miqueta més, ens quedaran algunes ratlletes. Si les volem evitar, les ratlletes, com us deia al començament, ho fiquem a dintre del congelador o dintre de la nevera un ratet i amb una espàtula calenta toquem suaument la superfície i sempre ens quedarà més llissa. Ara, per fer la girafa, farem un òval. No cal que siguem molt perfeccionistes, perquè al cap i a la fi, quan acabem, l'haurem de llissar una mica amb l'espàtula. Un cop que hem acabat d'estendre la nostra buttercream, amb una espàtula, com us deia, la llissarem una miqueta dintre de les possibilitats. Sempre que treballem amb la màniga, ens ajudarà bastant tenir una miqueta d'un punt on ens apoyarem, perquè si no, si estem així, ens costa més de tenir una distància. Però si deixem apoyada una mà, agafem la màniga i sempre tindrem molt més pols a l'hora de fer les formes. Ara agafarem una miqueta de la buttercream de xocolata que havíem preparat. I farem un cercle, un oval en aquest cas. Ho podem deixar una miqueta amb la mateixa boquilla, si volem. I li posarem quatre taques. De qualsevol manera, no cal que sigui cap forma específica. I amb dues boletes de fondant farem per una banda el nas i per una altra banda els dos ulls. Per últim, hi podem posar una miqueta de serrell. I ja tindríem la nostra girafa infantil acabada. Si volem donar algun detallet, al panda, per exemple, li podríem posar algunes fulles per aquí. I pels amants de la repostaria, a Martí Pas trobareu tota classe de productes per elaborar les vostres pròpies creacions, des d'elements decoratius fins a ingredients. A més, també imparteixen classes amb autèntiques professionals on podreu aprendre i resoldre tots els dubtes que tingueu. Ja sabeu, l'aula creativa d'Art i Pas, el Papiol. I ara us deixo amb la Gemma. Doncs fins aquí el programa d'avui de Cakes i Pastissos. Espereu que us hagin agradat aquests cupcakes i penseu que és una activitat molt divertida per fer a casa amb els vostres fills. Fins la pròxima!